Hola, soc Marc i ara faré l'exercici 14 de polinomis. Aquí tenim un i l'he de resoldre, de simplificar. Primerament, què fem? Doncs, Ordenem. sí, ordenar el corresponent més gran de més petit. Set x al cub més 5x al cub menys x al quadrat menys x més 8x menys... Así Olivan, jo he pitjós. I ara doncs fem la suma de restes. X al cub menys x al quadrat més 7x menys i aquí veiem que el grau